Benvinguts i benvingudes al meu canal de Valentubes Parlem d'Economia. En el vídeo d'avui anem a parlar sobre les possibilitats d'emancipació de la joventut valenciana i sobre com els afecta l'economia i concretament el mercat de treball, perquè lògicament hi ha una relació molt directa entre les possibilitats d'emancipar-se i les possibilitats de tindre una ocupació o un treball més o menys estable amb un salari digne. Recentment s'acaba de publicar les estadístiques de l'Observatori d'Emancipació Juvenil que fa referència a xifres corresponents als jóvens i les jóvens valencianes. Anem a analitzar un poc què és el que diuen aquestes xifres i des d'aquest punt de vista anem a valorar quina és la situació en la que se troba la joventut valenciana. En primer lloc, l'informe fa referència a que sols 1 de cada 5 jóvens tenen possibilitats d'emancipar-se o realment s'emancipen. Això és realment una xifra preocupant que el que provoca és un retras en l'inici d'un projecte propi de vida per part de la joventut i això lògicament perjudica el conjunt de la societat. Tinguem en compte que els jóvens valencians i valencianes, i en general el conjunt de l'estat espanyol, s'emancipen més tard que la resta de jóvens a nivell de la Unió Europea i sobretot respecte a la joventut del centre i del nord d'Europa. Això és un indicador més de retras de la societat espanyola respecte als seus avanços en comparació amb els altres països europeus. Però quines són les causes que provoquen aquesta situació? És a dir, per què les possibilitats d'emancipació dels jóvens i les jóvens valencianes són tan baixes? Bàsicament hi ha un factor molt important que és el factor econòmic. L'economia, la situació del mercat de treball són determinants en les possibilitats d'emancipació dels jóvens i les jóvens valencianes. Anem a analitzar algunes estadístiques al respecte. En primer lloc, pel que fa a l'ocupació i a l'atur que afecta als jóvens valencians i valencianes, hem de dir que la taxa d'atur de la joventut valenciana és del 28,3%. Aquesta taxa d'atur significa, primer, que és el doble de la taxa d'atur general, que és del 14%. Estem parlant de que les taxes d'atur en la joventut són el doble. Això és una xifra molt preocupant. Però, a més, si ho comparem amb la joventut d'altres comunitats autònomes, ens trobem que en el cas del País Valencià les taxes d'atur juvenil estan per damunt de la mitjana del conjunt de l'estat espanyol. És una xifra també preocupant. Pel que fa a la subocupació, podem dir que també hi ha un percentatge molt elevat de subocupació en la joventut valenciana, ja que, per regla general, els jóvens i les jóvens valencianes treballen menys hores de les que realment voldrien. Respecte als salaris, el salari mitjà que cobra un jove o una jove valenciana és de 830 euros. Això significa que és un salari que està per baix del salari mínim interprofessional, que sabem que amb l'última reforma està en 950 euros. A més, cobren 100 euros menys que la mitjana de l'estat espanyol. La mitjana de l'estat espanyol és de 930 euros, és a dir, 100 euros menys. Per tant, estem parlant de salaris indignes, de subsistència i que fan que molta gent jove que troba una ocupació, això no siga suficient per a poder emancipar-se, degut a aquests salaris tan baixos. A més, hem d'afegir que la majoria de les ocupacions o dels contractes que aconsegueixen els jóvens i les jóvens valencianes estan precaritzats, és a dir, són contractes temporals. De fet, 9 de cada 10 contractes són temporals en el cas de la joventut. Això és un afegit important que dificulta encara més les possibilitats d'emancipació. Per últim, dir-vos que si parlem de dones, totes aquestes xifres empitjoren encara més. La situació de les dones jóvens valencianes encara és molt més pitjor que en el cas dels jóvens homes.
Tot això que acabem de comentar fa que el risc d'exclusió social i de pobresa en la joventut valenciana siga alt. De fet, analitzem algunes xifres. El risc d'exclusió social en el cas dels menors de 30 anys és del 38%. I en el cas dels joves que estan entre 30 i 34 anys és del 50%. 50% de risc d'exclusió social. Estem parlant d'unes xifres molt preocupants. Clar, com pot emancipar-se un jove o una jove valenciana? Bàsicament anant-se'n de lloguer, contractant una vivenda de lloguer. Però resulta que, com els preus del lloguer estan tan alts i els salaris són tan baixos, ens trobem amb un problema, i és que el 72% del salari d'un jove o una jove valenciana es dedica íntegrament a pagar el lloguer. És a dir, que només li quedaria un 28% per a poder cobrir altre tipus de despeses. Lògicament, així és impossible emancipar-se. El que fan molts joves, lògicament, és compartir piso o vivenda amb altres joves que estan en una situació molt pareguda i d'aquesta manera sí que poden intentar emancipar-se. Les perspectives de futur són realment negatives perquè aquesta situació, a més, ha anat empitjorant durant els últims anys, sobretot com a conseqüència de la crisi econòmica i financera que es va produir en el 2008, i això fa que les expectatives laborals siguin negatives i que molts joves finalment opten per l'opció d'emigrar, és a dir, anar-se'n a altres països a buscar un treball que siga digne amb un salari suficient. Això té unes conseqüències molt negatives per a la societat valenciana, i és que el que es produeix és una pèrdua de capital humà i expectatives de futur molt negatives. Davant d'aquesta situació, quines són les possibles solucions? Bueno, a mi m'ocorreixen 4 possibles solucions o 4 possibles mesures. La primera seria una reforma del mercat de treball que incentive la contractació fixa, els contractes fixos, i una contractació i una ocupació estable i de qualitat, que assegure un futur a la joventut i que genere expectatives laborals positives, una certa estabilitat. Sense estabilitat és impossible emancipar-se. La segona mesura seria continuar amb la pujada del salari mínim interprofessional. S'ha iniciat un procés que jo crec que és molt positiu i és anar incrementant de manera progressiva el salari mínim interprofessional. En aquests moments està en 950 euros. Lògicament, la gent jove ha d'aspirar a arribar com a mínim a aquest salari mínim interprofessional. La tercera mesura, que jo a més pense que seria la més important, és desenvolupar un pla d'ocupació específic per a la joventut, un pla d'ocupació juvenil que plantege noves ocupacions en un context laboral més favorable, pensat per a la gent jove i especialment per a les dones, que són les que més pateixen aquesta situació de precarietat i de manca d'ocupació. I per últim, afavorir mesures que potencien la relació entre el mercat de treball i el sistema educatiu. Això és molt important. La gent jove generalment el que fa és primer preparar-se, adquirint una formació i una qualificació determinada. En aquests moments, en els moments en què la gent jove està estudiant i està formant-se, és el moment en què s'ha d'iniciar un procés de pràctiques laborals que permetisca als joves començar a adquirir experiència laboral. Per tant, és molt important la vinculació entre el mercat de treball, entre les empreses i el sistema educatiu. I això, que s'està fent amb molt d'èxit en països del centre d'Europa i del nord d'Europa, també se podria aplicar al cas de l'estat espanyol i del País Valencià a través d'un sistema dual que potencia aquestes relacions. Bé, n'hi ha solucions. El que falta és, lògicament, en primer lloc, voluntat política i, en segon lloc, que les empreses estiguin disposades a iniciar el camí cap a la sostenibilitat i afavorir la contractació estable i de qualitat de la nostra gent jove. M'agradaria introduir, per tant, un grau d'optimisme, encara que soc conscient que les estadístiques actuals que marquen tots aquests informes que s'estan publicant no són gens positius.
Bueno, doncs fins així este últim vídeo del meu canal de Valentuves Parlem d'Economia. Animeu-vos a subscriure-vos al canal i a donar-li a m'agrada al vídeo si vos ha agradat. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.